divertides d'una banda, no? Perquè sigui més atractiu per ells, i d'altra banda que es pugui rentar, que ho pugueu posar a la secadora, no? Exacte. Quan vam començar tot a fer les mascotes d'adults, vam començar que vam recollir llençols pel poble, llençols d'aquests antics de 100% cotó, i fèiem mascaretes. Però com que, bueno, la veritat és que és un grup molt extens i hi ha senyores que en fan moltíssimes, no? Perquè jo treballo i no tinc amb els nens no tens tant temps, però elles es fiquen, diuen, jo em fico les mans al maquillat, m'aixeco per dinar i torno marxant. Llavors, gastàvem tanta roba que l'Ajuntament va comprar roba i també va haver-hi, crec que una persona, un empresari que també em va donar. I llavors utilitzàvem aquesta, que eren llençols blancs o de colors. I pels nens, jo el que faig és retalls que tinc de coses, de projectes que faig, perquè durant l'any també curso, doncs vaig fent mascaretes. Llavors, clar, jo en el cas dels nens miro d'agafar teles més divertides, més maques, no? Per ells, perquè ja que s'ho han de posar que s'ho posin a gust. I després que es pugui rentar. Exacte, llavors és això, el que fem és la rentem a 60 graus i clar, és una mascareta que cada vegada que la fan servir s'ha de rentar a 60 graus. Jo la rento, la poso a la secadora, i sempre s'entreguen netes, vull dir, si no la rentem les cosidores ho renten a través de l'Ajuntament. I sempre a 60 graus, empaquetat, i fan les comandes per sol·licituds que hi ha. Per tant, és un tipus de mascareta que no és d'un sol ús, sinó que... No, exacte, que la pots anar reutilitzant. Sí que és important això, que cada vegada que s'utilitzi, es renti. Jo la meva, clar, me'n poso cada dia, doncs al vespre cada dia a rentar les xugues i la secadora, no? I els hi vas posant estones a casa perquè es vagin acostumant a quan surtin al carrer o no? Clar, els hi poses, però, bueno, ells de seguida, per exemple, en el cas d'en Pere i l'Aina, l'Aina potser l'aguanta més, en Pere se la treu, clar, vas mirant de que s'acostumin. No sé si suposo que arribarà un punt que s'acostumaran, però... És a dir, perquè s'acostumin per quan surtin al carrer. Exacte, quan puguem sortir al carrer, doncs que ho puguin fer. No, mi quadrat Tenen ganes, no, de sortir al carrer? És a dir, ja portem moltes setmanes... Sí, no, tenen ganes. I aquí l'avantatge és que tenim una mica d'espai per sortir i encara poden córrer una mica, no? I ho mirem de solucionar el neguit que tenen tancats dins de casa. Però si quan tu marxes, el primer que et diuen, mama, puc venir? Doncs no, t'has de quedar. Bueno, jo crec que és un tema que el porten ells més bé que nosaltres, moltes vegades, i penso que d'això també en sortiran coses molt bones, que aprendran coses que realment fins ara no veien. Però per tant, esperant el moment que puguin sortir i amb seguretat, no? Exacte, sí, bàsicament amb seguretat, que puguin sortir i si més no, una mica i tornar a sortir. Vull dir que sí, moltes ganes.